Del 8 al 17 de juliol, Barcelona ha estat envaïda per la paraula. El Cafè d'Espectacles de la Casa de les Llengües donava el tret de sortida a la programació del Linguamont amb una proposta suggeridora i refrescant al voltant de la paraula dita. Amb el nom de Cafè Lavab, en al·lusió a l'antiga Babel, la iniciativa ha capgirat el mite per promoure un diàleg fecund al voltant de la paraula i els llenguatges artístics, explorant-ne totes les dimensions. La diversitat ha estat aquí un vincle i el motor per apropar i conviure des de la diferència. No caldrà, doncs, esperar el 2013, quan la futura seu de Can Ricard estarà rehabilitada per gaudir de les llengües. Les obres comencen just ara, però han volgut en Cafè Lavab, amb aquests 10 dies d'actuacions musicals de primeríssim nivell, que la gent ja pugui gaudir, tastar el que serà una programació cultural al voltant de la paraula i de les arts aquí a Can Ricard. I del meu nome, que nadie sabe, el de l'home que habrá d'abandonar-me. El pati de l'antiga fàbrica ha estat l'escenari per una programació eclèctica de molt alt nivell. Hi han pujat els mestres, des del més autèntic cabaret berlinès de Pigor i Benedict Highcorn, a l'actuació inèdita del gran mestre del free jazz i poeta Cecil Taylor, acompanyat de Miri Baraka, o la paraula de Yoshio Ida, un dels grans actors del teatre de gest. Me parece una propuesta que es guapa, ¿no? Para ahora la época del verano, poder ver alguna propuesta, y sobre todo si son propuestas como esta, ¿no? Que no estás trayendo a cualquiera, estás trayendo a un verdadero maestro. El mateix escenari ha acollit un combat de picat entre glossadors i versolaris, poesia experimental, veus úniques de llengües poc parlades i els millors eslamars de l'esfera urbana. Poesía luminosa, cruza fuego, escribe, coge antorcha... Vespre rere vespre, el públic del Cafè Lavab ha mostrat un gran entusiasme per la paraula parlada i s'hi ha rendit. El públic ens ha sorprès meravellosament perquè ha vingut cada dia moltíssima gent a un lloc que prèviament no se coneixia com un lloc on poder anar a passar una tarda vespre, i en aquest sentit estan molt satisfets de la resposta del públic. Té que haver-hi un puesto per la cultura i aquests moviments així doncs, estan força bé, no? Una iniciativa molt maca. Sí, l'objectiu d'aquest certamen és fer arribar un missatge, un sentiment a la gent, està aconseguidíssim. La paraula en escena, dita amb humor, enginy i pensament, ha deixat bon gust de boca i un alt interès per conèixer quina serà la propera proposta de la Casa de les Llengües, que es perfila com a nou referent cultural de la ciutat. Benvinguts al Cafè Lavab. Vive l'Europa!